Hola, Valen. Hola, Cristian. ¿Qué tal? Passa. Gracias. Bé, doncs he pensat que aquí a casa meva podríem parlar més tranquil·lament del següent tema. Oye, ¿y ese café tiene muy buen olor? Sí, i a més t'he de dir que està brutal. Però bueno, com t'anava a dir, el següent tema Pero, serà... ¿me podrías ofrecer uno? Sí, clar, per què no ho has dit abans? Per poder captar la intenció de prendre una tassa de cafè amb una frase en la qual no se'm demanava de manera explícita, però sí que s'acompanyava d'un to de veu i una mirada inquisitives, he hagut de tirar d'això que anomenem cognició social. Aquesta habilitat, forjada al llarg de segles d'interacció amb altres membres de la nostra espècie, és clau per fer moltes de les activitats del nostre dia a dia. Per exemple, captar les bromes dels altres, entendre segones intencions més enllà del missatge literal o fins i tot per mentalitzar, és a dir, saber quins són els estats mentals o les intencions de les altres persones. A priori pot semblar-nos una cosa fàcil, natural o automàtica, però el cert és que hi ha moltes persones a les quals aquest procés se'ls fa especialment difícil. Parlem dels trastorns de l'espectre autista o TEA. Com el seu propi nom indica, el TEA comprèn un espectre d'alteracions que es caracteritza pel compromís de la capacitat de comunicació i de la cognició social. Un neurodesenvolupament òptim, a més d'una bona cognició social, ens permetrà adquirir de forma correcta altres habilitats, com per exemple un equilibri emocional i cognitiu, habilitats específiques com el càlcul o la lectura, o una psicomotricitat o balanç muscular adequats. És per això que molts TEAs també s'acompanyen de petites alteracions en tots aquests àmbits. De fet, històricament, molts TEAs s'han entès com trastorns de discapacitat intel·lectual i la seva classificació sempre ha estat objecte de controvèrsia, des de que Leo Kanner, un psiquiatre austríac especialment conegut pel seu treball en aquest àmbit, va començar a parlar de tot això a principis del segle XX. Actualment, el terme més acceptat és trastorns de l'espectre autista, però fins fa poc trobàvem descrits d'altres, com per exemple l'autisme de Kanner, en el qual el llenguatge no s'arriba a adquirir mai, o el síndrome d'Asperger, una forma lleu en la qual només s'afecten alguns aspectes de la cognició social. Avui dia es realitza el diagnòstic del trastorn de l'espectre autista mitjançant l'entrevista clínica i uns qüestionaris específics. Si bé és cert que també utilitzem algunes proves complementàries, com els cariotips, per tal de descartar alguns síndromes genètics. Hi ha 4 criteris bàsics per tal de diagnosticar un TEA. El primer d'ells és, com hem dit, el dèficit en la cognició social i que es reflexa com una falta d'interacció i de comunicació afectiva amb altres persones i amb una absència de reciprocitat emocional. Els casos més greus poden detectar-se ben aviat. Són nens que no estableixen contacte ocular amb els pares, que no s'interessen per altres persones i que no les imiten ni tan sols juguen amb elles. A vegades, els pares poden arribar a pensar que els nens estan sords, ja que no reaccionen i no responen a les seves paraules. Per explicar-ho d'alguna manera, els costa comprendre la diferència entre objecte i subjecte. Per a alguns d'ells no hi ha gaire diferència entre una persona i altres coses, com per exemple una cadira o una taula. Més endavant, a mesura que van creixent, es pot fer palès que no adquireixen el llenguatge, que l'adquireixen tard o que l'adquireixen de forma errònia. En els casos més lleus, per altra banda, el problema no resideix a entendre el significat de les paraules o a saber enllaçar-les entre elles mitjançant la gramàtica, sinó a acompanyar-les amb el seu context, tot el conjunt d'informació paraverbal i no verbal. El to de veu, els gestos, les segones intencions, el ritme de la conversa, les situacions determinades, entre d'altres. És com si haguessin de memoritzar i repescar una vegada i una altra que, per exemple, una persona que somriu pot estar utilitzant la ironia i, de fet, està expressant el contrari del seu missatge literal. Aquesta espècie de poca traça social pot fer a vegades que es classifiquin d'ingenus i que, en efecte, hi hagin algunes persones que intentin enganyar-los pel seu propi benefici. El segon criteri consisteix en mostrar un patró de conductes restringides i repetitives, que sorgeixen en base a una comprensió del món molt diferent a la resta de les persones, que per cert a vegades s'anomenen neurotípiques. Les persones amb autisme, per exemple, tendeixen a fer servir els objectes amb una finalitat diferent de l'original. Per exemple, desmuntant els cotxes de joguina i apilant els seus components en forma de característiques com la mida o el color. A mesura que creixen, poden aficionar-se a un o pocs temes, com per exemple la història, amb els quals esdevenen autèntics experts, recordant multitud d'anècdotes i detalls en base a repetir el seu estudi dia sí, dia també. A més de repetir rutines, a vegades també repeteixen alguns moviments que anomenem estereotípies, com per exemple el balanceig del tronc
o l'aleteig de les mans. Finalment, i fruit del seu diferent neurodesenvolupament, a vegades mostren una hipersensibilitat a alguns estímuls sensitius, com per exemple el soroll o algunes textures. Això pot arribar a desconcentrar-los i a posar-los molt nerviosos. Els dos últims criteris són molt fàcils de recordar. El tercer és que aquest trastorn ha d'iniciar-se a la infància, perquè si no, en cas contrari, estaríem parlant d'un trastorn adquirit i no fruit d'un neurodesenvolupament alterat. Però alerta, perquè això no significa que el trastorn no es pugui detectar i diagnosticar a l'edat adulta. Això és quelcom que passa molts cops, sobretot si el trastorn és més aviat lleu. I finalment, l'últim criteri ens diu que tot això ha d'afectar d'alguna manera negativa a la funcionalitat de la persona. Com ja hem vist, això subjau a la pròpia definició de trastorn. A continuació, ens podem preguntar quins mecanismes neurobiològics concrets fallen a l'autisme. Sabem que hi ha quelcom que va malament a l'anomenat cervell social, una xarxa de circuits neuronals que inclou estructures com, per exemple, el còrtex temporal inferior, amb el qual reconeixem les expressions facials de les altres persones, el còrtex temporal superior, amb la qual interpretem els gestos o els moviments, o l'amígdala, que ens permet experimentar les emocions en primera persona. També s'ha investigat molt sobre una fallada general a les neurones mirall, que són aquelles que s'activen quan veiem una altra persona fer alguna cosa i que ens porten instintivament a imitar l'acció. Segons aquests estudis, les neurones mirall constituirien la base del que anomenem empatia. Les alteracions genètiques que causen aquestes fallades són múltiples i interaccionen entre si, i a vegades consisteixen en modificacions de segments de cromosomes, de les estructures on s'acumula el nostre ADN. El que és curiós és que aquestes alteracions genètiques acaben implicant un excés de dendrites i de connexions neuronals, que acaben creant unes xarxes cerebrals amb molt soroll i poc funcionals. Això contrasta amb altres trastorns mentals que ja hem vist, com l'esquizofrènia, on per norma general hi ha una disminució amb el nombre de connexions neuronals. Una possible lliçó a extreure de tot això és que el nombre de connexions o neuroplasticitat ha de romandre amb un equilibri determinat, ja que tant l'excés com el dèficit ens portaran problemes. El que sí que m'agradaria assenyalar és que l'estil de criança, és a dir, el que fan els pares, no origina autisme ni cap altre trastorn del neurodesenvolupament, però sí que ens pot acabar afectant el grau d'adaptació de la persona al seu entorn. En aquest sentit, i ja per acabar, he de dir que no disposem d'un tractament específic pel TEA, però sí que podem millorar molt la cognició social si oferim estimulació i logopèdia precoç, així com una sèrie de recursos, un seguiment i un acompanyament apropiats. I fins aquí el primer trastorn del neurodesenvolupament que veurem. En tractarem un altre la setmana que ve. Fins llavors, podeu deixar els vostres comentaris, suggerències, preguntes, el que vulgueu, just aquí sota. Moltíssimes gràcies i fins la propera.